La Guàrdia Civil ha intervengut 23 aus rapinyaires i una moneda verda en una operació contra el comerç il·legal i espoli d'aquestes espècies dut a terme a les illes. Hi ha un total de 8 persones investigades com a presumptes autores de delictes contra la flora, la fauna i els recursos naturals, a més de falsedat documental. L'operació ha estat comandada pel Seprona, que ha fet inspeccions a Esporles, Algaida, Cala Murada, Felanitx i l'aeroport i el port de Palma a Mallorca, i també a Menorca i a Eivissa.